gràcies per vindre a aquest acte de cloenda de la nostra campanya electoral. Quan escrivia aquest discurs, he volgut fer una mica una ullada enrere per veure tota la feinada que han fet, que ha sigut molta. Hem treballat en positiu, escoltant la gent i donant-los veu, des de la participació, la transparència, el sentit comú, tocant de peus a terra. Ho hem fet des de la complicitat que s'ha generat dintre de l'equip i amb totes les persones a qui ens han aportat propostes, idees, suggeriments d'aquesta xarxa que hem anat teixint al voltant i que ens han volgut donar opinió, ens han volgut manifestar les seves inquietuds i les seues idees. Un treball que hem fet des del rigor, buscant aportar solucions, com totes les trobades que vam començar, que vam fer fa uns mesos, amb aquell anem per feina, parlem del present, escrivim el futur. Aquell espai de conversa que vam, i de debat que vam organitzar per plantejar solucions a problemàtiques que consideràvem que podien ser d'interès. Habitatge, renovables, envelliment actiu, cultura, associacions, educació, igualtat, infància, teixit econòmic. Hem fet un exercici important d'escoltar la gent i hem pogut corroborar que la gent vol ser escoltada, que vol expressar la seva opinió i que té definides les seves inquietuds i les seves esperances. Entre totes hem creat un projecte que també ha vingut d'aquests 4 anys que hem estat a l'oposició, que ens ha permès acumular molts aprenentatges, conèixer més a fons el funcionament de l'Ajuntament, els seus tempos, les burocràcies i les dinàmiques. Per tant, el nostre punt de partida no és de zero. Tenim aquest bagatge i per tant hem treballat propostes i projectes amb aquest coneixement de causa. Venim d'aquell Activem el Guaire Construint en Positiu que vam presentar el 2019. Però també portem a les espatlles tota la solera i tota la història dels qui en legislatures anteriors han aixecat l'estandard d'Esquerra al Guaire, en èpoques on precisament no era fàcil fer-ho. El nostre projecte s'ha forjat gràcies al treball incansable dels membres de la candidatura, que han aportat els seus coneixements i la seva experiència, i també amb assessorament, amb consultes que hem fet a professionals i tècnics. I tot això ha acabat materialitzant-se en el nostre projecte polític per aquests 4 anys. Un projecte que és sincer, realista i assumible. M'heu sentit dir més d'un tom aquests dies. Un projecte sincer amb les persones al centre, i al centre de la governança i de les polítiques ciutadanes, fet amb la gent i donant veu a la gent. Un projecte assumible, assumible i coherent amb els recursos que té l'Ajuntament i d'acord amb les possibilitats del finançament extern. I un projecte realista, sense vendre fum ni fórmules màgiques, tocant de peus a terra. I sobretot un projecte en positiu, perquè tots els que formem part de la candidatura d'Esquerra al Guaire són persones positives, optimistes i motivades. Persones que volem un Guaire presumit, actiu, modern, acollidor i pròsper, amb gent al carrer que participa de l'entorn, que conviu, i se sent orgullós del Guaire i de ser del Guaire, amb uns serveis i equipaments de qualitat i en el respecte a l'espai públic, el patrimoni històric, cultural, natural. Volem aquest poble dinàmic, sostenible, inclusiu, on les famílies puguin desenvolupar el seu projecte de vida amb qualitat i amb benestar. I volem construir amb la gent i per la gent. I no volem una política de qui dia passa any empeny de posar pedaços sense ambició ni sense visió de futur. Volem un Guaire millor. El millor Guaire. Per què? Ens estimem Guaire. Per això, el 28 de maig, us demanem que us sumeu al projecte d'Esquerra Guaire, perquè tenim un equip, tenim un equipàs. Unes persones que m'acompanyen en aquest repte que és il·lusionant i que és emocionant. Ahir, mentre preparàvem
del debat que preparàvem amb el Ruben, em va fer una reflexió que us la voldria compartir, utilitzant un símil amb una comparativa futbolística. Tenir jugadors amb talent no vol dir tenir un bon equip. Tenir jugadors amb talent no vol dir tenir un bon equip. Un bon equip és aquell que madura a les males i a les bones, que té un recorregut, que va fluint i que es cohesiona cada dia, cada dia. I vol dir compartir vivències, i tant, i rialles, i compartir il·lusions, i compartir bona sintonia. I tot això ho tenim aquí davant, amb tots els membres de la candidatura. Per això sou tan grans, per això sou tan grans, perquè per això heu aconseguit fer aquest equipàs. I són unes persones que es defineixen per l'estima i pel compromís amb el guaire, per tenir aquesta vocació de servei i per prioritzar el bé col·lectiu sobre el bé individual, per compartir aquests valors de l'honestedat i de la transparència. Transparents, amb el Ramon, transparent Ramon, sense postissos i rerefons, com el Ramon. Som gent preparada, amb capacitat de gestió i determinada a treballar per la gent d'Alguaire. I gent que forma part de les associacions i que hi col·labora i que participa al poble i tot el que s'hi organitza. Gent que sempre hi som, disposada a donar un cop de mà i un pas a falta sense demanar res a canvi. Gent positiva, amb actitud, ganes, força, energia, ja veieu quin munt de qualificatius, i tant. I treballadors, amb unes trajectòries professionals que són variades, professionals i vitals que són variades, de diferents perfils laborals i professionals, però sempre, sempre gent compromesa. I som gent com tu, com dia, sense postissos, amb humilitat i amb sentit comú. Persones que se senten orgulloses del Guaire. Persones que estimem el Guaire. Com la Xènia, el Joan Ramon i el Marc. Jo ja ho he dit, és una candidatura molt diversa, diversa de persones, diverses d'opinions, i aquí ens uneix el que diu la gent, poca cosa més que pot dir, ens uneix el voler millorar el poble. Com vaig dir una vegada, la gent de la candidatura s'ha dit moltes coses, i una de les coses que potser no s'ha dit és que és molt honesta. Molt ganes de fer coses, la intenció és millorar el que es pugui millorar, canviar el que s'hagi de canviar, la intenció és tota, la capacitat també és tota i les ganes de veure. Hi ha moltes ganes de fer això. No hi ha res a dir, perquè en el cas de mi s'ha dit tot. Només moltes gràcies per l'espera. Coincidim en el diagnòstic bastant tothom.
on no coincidim més amb les solucions i on no coincidim més amb la gent que les vol dur a terme. Clar, arribats en aquest punt, doncs, això és el que a mi em va fer inclinar-me doncs, per aquesta candidatura, o afegir-me amb aquest equip. Per què? Doncs perquè, com ha dit molt bona gent, som bona gent, perquè estimem el guaire i perquè el que proposem nosaltres no són solucions faraòniques, projectes megalítics, no tenim un mascle alfa que vagi marcant les cantonades. I bé, més o menys aquí som un equip bastant equilibrat i que tothom aporta segurament a sobre. Llavors, com que estimem el guaire, com que volem un millor del guaire, perquè més o menys tenim clars els objectius, ja no m'allargo més, el que us demano és que el dia 28 estem a les vostres mans i depenem de que vosaltres confieu i ens aporteu el vostre vot per poder portar a terme aquest vot. No. Primer de tot, us vull agrair la vostra assistència a totes i tots. També agrair al meu equip Mas, Esquerra Republicana del Guaire, els meus companys, dones i homes entusiastes, treballadores, actives i integradores, que des del primer dia m'heu fet sentir part del nostre projecte, que me'l feia meu també, el nostre projecte. M'he contagiat del vostre saber fer, del treball constant, de la vostra excel·lència en tots els nivells. Moltes gràcies. Aquest treball en equip ha donat com a resultat el programa que durant aquests dies us hem anat mostrant. Pensat i consensuat per poder fer possible aquest gran canvi que ara és tan convenient. Sense perdre mai de vista la nostra realitat de cap de peus a terra. Això no ho hem de perdre mai. Amb sentit comú i escoltant les veus del poble. Aquest programa que us hem anat presentant ha estat format bàsicament per 5 grans blocs, uns eixos vertebrals. L'atenció a les persones, atenent les necessitats de la nostra gent. Educació, cultura, esforç i patrimoni. Apostant per una educació 360, que el concepte és un concepte meravellós, que és integrar a totes les entitats, a tots els sectors, a tota la gent, per a poder educar a la nostra gent. Continuar apostant pels beneficis de l'activitat física i l'exercici, tant a nivell intern com a una eina integradora. Dotar de més protagonisme a les nostres associacions, des del poble, que se n'ha parlat molt durant aquests dies, i són uns pilars fonamentals de la nostra cultura de tal com som. Urbanisme, espais públics, energies renovables, buscant solucions, eines eficaces i eficaces. Promoció econòmica. Hem escoltat a comerciants, a empresàries, a autònoms, a tots els agents que configuren el nostre teixit econòmic. I tot formant un govern obert, transparent, participatiu. Tenim dret tots a ser escoltats i ser partícips. Per finalitzar, gràcies, Gemma. Gràcies, Gemma, per deixar-me formar part. Vull dir, és una meravella. He après molt i estic començant a aprendre. Som molt bona gent i amb les idees molt clares. Aquí la feina no ens espanta. I sabeu què? Això se comanda. Gràcies. Pel vostre compromís, pel vostre entusiasme i per la vostra motivació. Independentment del resultat del diumenge, aquest viatge que hem compartit, aquestes rialles, l'esforç, la il·lusió, el caliu, el treball, el positivisme, us ha quedat aquí? Ha quedat aquí? No, aquí. Estic superorgullosa, orgullosíssima dels companys i les companyes d'aquest somni. I continuarem avançant per fer realitat aquest projecte, i tant. Per tant, milions de gràcies. Marina, no ploris.
primer, us demanem que ens feu confiança, perquè som un equip cohesionat i preparat i motivat amb aquest projecte de futur sincer, realista i assumible. Sense vendre fum ni fórmules màgiques, no pretenem enlluernar a ningú, però sí que volem fer brillar aquest alguaire de les oportunitats, treballant per construir un projecte col·lectiu per a tothom, ni pels interessos d'uns pocs, ni pels beneficis d'alguns. El nostre equip hem triat transformar, servir i ser útils a les persones. Aquest és el nostre compromís, perquè ens estimem al guaire, com tu i com tu. Moltes gràcies i ja sabeu, aquí estem perquè convivo. Gràcies. Vale, me queda un altre membre. Aquí el Robert Givert, amb el baix, però és el cantant de l'Anònima Orquestra. Un aplauso. Ok, canviem una miqueta del repertori amb blues. Thank you.
Gràcies, el Brave Navarro amb el saxo tenor i aquí l'Òscar Moner amb un agudín. I aquí el Marcos Miller amb un poc de xotó.